Benvinguts tots. Vos saludem un dia més en aquest espai d'actualitat i de notícies de l'Església Catòlica a Mallorca. I prometem dur-vos totes les notícies interessants que s'han esdevingut durant aquests dies. En aquest segon diumenge d'Advent escoltarem un comentari sobre l'Evangeli d'aquest diumenge i desxifrarem també el significat de múltiples tradicions. Ho resumim tot en el nostre sumari. Celebrem la festa del Beat en Ramon Llull. La Comissió Acadèmica de l'any Ramon Llull es reuneix a Palma. Comencen els actes de l'any de la vida consagrada i coneixem els nous membres del Consell Presbiteral. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Comença l'Evangeli de Jesús, el Messies, fill de Déu. En el profeta Isaïes he escrit això. Jo envio davant tu el meu missatger perquè et prepari el camí. Una veu crida en el desert, obriu una ruta al Senyor, aplanau-li el camí. Complint això, Joan començà batiant al desert. Predicava un baptisme de conversió, per obtenir el perdó dels pecats, i l'anaven a veure de tot arreu de Judea, en tota la gent de Jerusalem. Confessaven els seus pecats i es feien batiar per ell al riu Jordà. I predicava així: després de mi ve el qui és més poderós que jo, tan poderós que jo no se'n digna ni d'acotar-me a deslligar-li la corretja del calçat. Jo vos he batiat només amb aigua, ell vos batiarà amb l'Esperit Sant. L'anunci de la vinguda del Messies a l'Evangeli de Sant Marc que hem escoltat avui és un anunci joiós, anunci profètic de que les promeses fetes des d'antic al poble estan per complir-se d'una manera imminent. Allò que els homes rebran no ho han rebut antes. Es tracta del do de Déu, de l'Esperit Sant de Déu. El rebran tots aquells que seran batiats per Jesús, com diu Sant Joan Baptista. La nostra vida de batiats, doncs, és justament això, vida de l'Esperit. Vida dels que portam l'Esperit i portant-lo som homes i dones espirituals. Dues coses, doncs. Homes, que hem rebut un Esperit que ens fa pregar, cercar intensament dins del nostre interior el Déu que ens parla. Però també som homes que estem enmig del món, un món que ens necessita i que vol que siguem testimonis d'allò que hem rebut, de la pau, de la veritat, de la recerca i del compromís per la justícia. Aquells són els verdaders dons de l'Esperit. Ramon Llull és el protagonista de les notícies d'aquesta setmana amb motiu de la seva festa. Una missa solemne presidida pel bisbe omplí Sant Francesc per honorar-lo. Un any més, com cada 27 de novembre, la diòcesi de Mallorca volgué celebrar la festivitat d'un dels seus fills més il·lustres, la del Beat Ramon Llull. Preveres, religiosos i devots del Beat es reuniren a la Basílica de Sant Francesc de Palma per celebrar una eucaristia que fou presidida pel bisbe de Mallorca. Durant la seva homilia, Monsenyor Salines recordà la propera celebració de l'any Ramon Llull en el 700 aniversari de la seva mort i agraí el recolzament de la Conferència Episcopal Espanyola en la causa de canonització del Beat. Nosaltres també comptem avui amb el testimoni i la unió de tot l'Episcopat Espanyol, de la Conferència Episcopal Espanyola, que tot ha signat a favor, demanant al Sant Pare la seva canonització, la seva declaració com a doctor de l'Església. Mossèn Gabriel Ramis, postulador de la causa del Beat, volgué agrair l'assistència de tots aquells devots de Ramon Llull. I moltes de gràcies al senyor bisbe, a tots els preveres o celebrants, religiosos, que heu volgut associar-vos en aquesta festa del Beat Ramon. Tant de bo de cada any hi hagi més gent que prengui consciència de la realitat de Ramon, contemplat globalment, contemplat, és a dir, com un home que se converteix, que pren seriosament la seva vida cristiana i que per això fa tot el que fa. La celebració finalitzà en l'adoració de la relíquia de Ramon Llull als peus de la seva tomba. Acte seguit, l'acte acadèmic, a càrrec del pare Joan Nadal, on poguérem reflexionar sobre el diàleg interreligiós i l'ecumenisme a través de la figura de Llull. Amb el títol La unitat dels cristians segons Ramon Llull,
El passat dijous, el Teatre del Col·legi Sant Francesc de Palma acollí una ponència a càrrec del pare Joan Nadal Canyelles. Se dice que siendo él senescal y mayordomo de Jaime II de Mallorca, llevaba una vida disoluta y que, según la costumbre trovadoresca de la época, componía canciones lascivas para conquistar el amor de las damas de la corte. Durante 5 noches, su labor poética se vio, sin embargo, interrumpida por la aparición de Cristo crucificado, que le invitaba a dejar el mundo y a entregarse al servicio del Señor Jesucristo. El pare Joan Nadal Canyelles, jesuïta, ha dedicat gran part de la seva vida a l'estudi de la cultura oriental, editant diverses publicacions, destacant algunes traduccions al grec d'obres d'Arnau de Vilanova. Aquest acte s'emmarca dins dels preparatius que es duen a terme per a la celebració del 700è centenari de la mort del Beat, que es celebrarà durant tot un any i acollirà multitud d'actes. Seguim parlant de Ramon Llull, concretament dels actes que es preveuen per a l'any 2015-2016. La comissió que uneix les institucions acadèmiques organitzadores es reunit la setmana passada per ultimar els detalls del congrés que tindrà lloc el proper 27 de novembre. Acadèmics d'Itàlia, Brasil i Espanya es reuniren la passada setmana en la convocatòria de la comissió acadèmica de l'any Ramon Llull, que se celebrarà entre els anys 2015 i 2016. Durant les jornades començaren a fixar les dates dels diferents actes que s'han de dur a terme, entre els que destaquen els 2 congressos internacionals d'experts. Avui és una jornada de treball que ens reunim per acabar de concretar alguns aspectes d'aquests de l'organització del congrés, que tindrà lloc l'any que ve a partir de dia 24, 25, 26, fins a 27 de novembre, i que donarà inici a un any de celebració, de commemoració, amb actes diversos, culturals, de tota mena, organitzats en diferents institucions i que se duran a terme tant a Palma com a Barcelona. Durant la trobada, estaren representants del Centre d'Estudis Teològics de Mallorca, l'Universitat de les Illes Balears, l'Universitat Autònoma de Barcelona, Mallorcensis Escola Lul·lística, Facultat de Teologia de Catalunya, Arqueològica Lul·liana, Institut Brasiler de Filosofia i Ciències de Raimon Lull i la Pontifícia Universitat Antonianum de Roma. I en aquests 20 anys s'han fet moltes traduccions, a més, també en tamany de butxaca, s'han arribat a posar 150.000 exemplars a tot el país, inclusiu venent-se als quioscos, les places i els carrers, de poblets. La comissió acadèmica, que està composta per 15 centres acadèmics d'arreu del món, vetlla per l'organització d'esdeveniments culturals entorn de la figura del Beat Ramon. Comencen els actes de l'any dedicat a la vida consagrada a tot el món i també a Mallorca, amb una eucaristia i una jornada de formació i d'oració de tota la vida religiosa a Mallorca. El passat dissabte, religiosos i religioses de tota la diòcesi es reuniren en el monestir de Santa Magdalena per donar inici a l'any dedicat a la vida consagrada, que el Papa Francesc ha convocat per aquest curs. Aquest any, des del primer diumenge d'Advent fins dia 2 de febrer de l'any 2016, per fer una reflexió i una revitalització de lo que és la vida consagrada a l'Església. Avui de matí, aquí en el monestir de Santa Magdalena, ens hi trobam totes aquelles persones consagrats i consagrades que han pogut venir de la diòcesi de Mallorca, i després d'una pregària inicial en el temple d'aquest monestir, ens han distribuït en 3 llocs de pregària per fer 3 moments de pregària. Durant la jornada es realitzaren 3 tallers de pregària, de lectio divina, a l'estil taizé i de dansa contemplativa. Ens sembla una cosa important poder-nos unir a tota l'Església i compartir amb ella aquest do rebut de la vida consagrada. I la volem viure amb un esperit i estat de servei, de comunió i de col·laboració en tota l'Església de Mallorca. Després dels tallers, els assistents pogueren celebrar l'inici d'aquest curs amb una celebració eucarística presidida pel vicari general, mossèn Antoni Vera.
s'ha constituït un nou Consell Presbiteral i han tractat diferents temes sobre la diòcesi. Nosaltres hem estat presents. El passat dijous va tenir lloc la sessió constituent del nou Consell Presbiteral de la diòcesi després de l'aprovació dels nous estatuts que regulen el funcionament del Consell Presbiteral. El bisbe de Mallorca, Monsenyor Javier Salinas, va presidir la reunió al Seminari Nou. El nou Consell ha reduït notablement els seus membres en l'objectiu de fer-lo més operatiu. En el transcurs de la reunió es va signar l'acta de la Constitució de l'11è Consell i es van triar tres membres del FOREC. El Consell Presbiteral, que té vot consultiu, tracta els temes i qüestions proposats pel bisbe per ajudar-lo en el govern de la diòcesi. En aquest temps d'Advent, que millor que escoltar la paraula de Déu. Això es pot fer de moltes maneres diferents, però una d'elles és a través del material que la diòcesi ofereix, elaborat per mossèn Teodor Suau, sobre l'Evangeli de Sant Marc. La diòcesi de Mallorca ofereix per al temps d'Advent una proposta molt senzilla i alhora profunda, escoltar l'Evangeli a través del mètode de la Lectio Divina. Un material elaborat per mossèn Teodor Suau a proposta del bisbe de Mallorca, monsenyor Xavier Salinas. El bisbe va creure, amb el bon criteri, que seria convenient revitalitzar la vida cristiana de l'Església mallorquina acostant la paraula de Déu a la gent a la paraula de Déu. Aleshores, em va demanar a mi que preparés un text de comentari dels evangelis dels diumenges d'Advent i del dia de Nadal per tal de que pogués servir això de lectura en comunitat i en grup, amb una metodologia molt senzilla i molt simple, però que ajudés a entrar dins la vida del text. I això és el que se posarà en marxa a partir d'aquesta setmana, amb una sèrie de reunions a les quals s'explicarà a tothom que estigui interessat la metodologia, els objectius i la finalitat d'aquesta qüestió. Aquestes trobades es varen celebrar a Palma, Inca i Manacor, i anaven dirigides especialment a aquells grups, moviments o persones que vulguin viure l'Advent i el Nadal escoltant la paraula de Déu. Convidar a totes les parròquies, als grups dins de la parròquia, a llegir la paraula del Senyor. Tenim un llibre que va tractant de cada diumenge, l'Evangeli de cada diumenge, i es tracta de fer una lectura espiritual que diu el Papa Francesc, i una lectura que es pregunta, que diu el text, que me diu a mi, que dic jo, una manera d'establir una conversa amb el Senyor que parla en la Sagrada Escriptura i nosaltres que el responem. Avui coneixem una realitat eclesial tal vegada poc coneguda, l'assistència als centres penitenciaris. I ens fem una pregunta obligada. Què passa amb les persones que surten de la presó i no tenen un sustent familiar? L'Església hi dona resposta. El pastoral penitenciari és la part de l'Església de Mallorca que fa feina i treballa en sos privat de llibertat. A Mallorca tenim aquesta realitat, bueno, a Mallorca i per tot arreu, no? Però a Mallorca tenim en aquests moments tres centres de compliment, que és la presó que tothom coneix, de la carretera de Solla, el centre d'inserció social, que està a la carretera de Manacor, on hi ha la gent que compleix en règim de semillibertat, i la unitat de mares, que és també allà de vora, és un edifici annexe, on hi ha les dones que compleixen una condena de privació de llibertat juntament amb els seus fills menors de 5 anys, fins a 5 anys per a mà. No? Aleshores, l'Iglesi, des de sempre, s'ha fet present amb aquesta realitat de sofriment i de necessitat. I pastoral penitenciària és el grup de persones voluntàries que des de l'Iglesia de Mallorca se fan present en aquest àmbit. Fonamentalment, les tasques que duim a terme és de presència i d'acompanyament. No? Des de s'estar al costat d'aquesta gent que pateix la privació de llibertat, van sorgint necessitats, perquè la gent no només està allà perquè complesqui una pena, sinó perquè, a més, té una història, una trajectòria personal normalment d'exclusió i de situació d'estar de fora per les voreres del nostre món i de la nostra societat, que han desencadenat que acabin en aquest, per dir-ho d'alguna manera i perdonar-me l'expressió, cul de sac, no? Que són les presons. Des d'aquesta necessitat, des d'estar al seu costat, bueno, se descobreixen les necessitats i en la mesura que se pot, se treballa des de tallers ocupacionals, tallers de treball de valors,
d'habilitats socials, de recerca de feina, activitats lúdiques també, perquè no hi ha res pitjor a la privació de llibertat que la monotonia i el dia a dia, que sempre sigui exactament igual, perfectament reglat i perfectament organitzat. I després també la tasca important de l'acompanyament i de la tutela de les persones que no tenen recursos per acompanyar-los tant en el seu procés de compliment de la pena, per assumir un poc les funcions de la seva família, que això ho assumeix pastoral penitenciària, com també ajudar-los a fer el pont de l'estada dins presó a la sortida en llibertat. Els pisos se tenen des de fa, jo s'any exactament ara no el decidi, però se fa més de 15 anys, entre 15 i 20 anys, que se detecta aquesta necessitat, és a dir, persones que estan a presó i que de fora no tenen ningú. Aleshores, l'estructura penitenciària fa que això sigui una complicació afegida en el seu procés d'inserció, que ja de si és complicat. No? Aleshores, neix aquesta idea de que el qui no té família, pastoral penitenciària, actuarà com si fos la seva família. No? I se comencen a crear un pis, inicialment, gestionat i duit totalment per voluntaris, que fa la funció de, en primer lloc, donar-los la possibilitat de que puguin sortir de permisos penitenciaris. Si un està a presó i no té un tutor extern, no pot sortir de presó. Aleshores, aquell qui no té família no pot sortir, fins al dia que se li diu que ha de sortir perquè se li acaba la condena, no? Aleshores també se troben al carrer sense res. I des d'aquest moment comencen a sorgir un primer pis on el que se fa és això, tutelar les persones que no tenen a ningú de fora durant els seus permisos. Aquesta necessitat sabeu que bueno, això va creixent i en aquest moment estem en torn a la tutela gairebé del 30% dels interns. El 30% de la població que està a presó ha perdut la referència de fora, la família, o no l'ha tinguda mai, o l'ha perduda per diverses circumstàncies, o bé, en el cas del nou fenomen de la immigració, clar, els immigrants. Moltes vegades els immigrants tampoc tenen un familiar referent aquí de fora. Aleshores, aposta, tenim tot aquest volum que és bastant, bastant important. En aquest moment tenim ja tres pisos que se dediquen en aquesta tasca. Després, a partir d'aquesta tasca de tutelar els permisos penitenciaris de tota aquesta població, descobrim, detectam una altra necessitat important, que és que bueno, els permisos són una primera passa, però arriba un dia que la condena s'acaba, no? Aleshores, la gent surt en llibertat. Què passa quan qualcú surt en el carrer i segueix sense tenir referència, no? Sense tenir ningú, sense tenir un lloc per estar, per suposat, i en aquest moment de crisi, sense tenir feina i sense tenir persones, un cercle social, no? Llavors, que l'índex de reincidència és altíssim, és elevadíssim. Aconseguir crear un espai on, durant un temps, se pugui acompanyar les persones, no només en els permisos penitenciaris, sinó quan surten llibertat. No? Que puguin estar un temps on se faci aquest pont d'una vida totalment establerta, estabulada i controlada dins un centre penitenciari a la vida en llibertat, per fer aquest pas de rehabilitació i de reinserció. Normalment els permisos són de 3-4 dies de durada i normalment la gent surt de dilluns a dijous o divendres i clar, surten uns avui, aquest dilluns, i dilluns que ven surten uns altres. Estan xerrant tota una roda. No és que hi hagi les tres persones o les quatre persones que poden viure a cada pis que contínuament hi siguin, sinó que és una roda que contínuament està girant. No? Persones que surten avui, tornen a entrar a presó dijous, però dilluns que ven surten unes altres i els permisos s'otorguen més o manco cada 2 mesos. Han de multiplicar tot això per una roda de 8 setmanes. No? Aquests pisos reben ajudes fonamentalment de 3 àmbits. Primer de tot de Càritas, perquè la meitat d'aquests pisos, o gairebé tots, són de propietat de Càritas, que els amotcedeix i col·labora amb nosaltres molt activament, d'ajudes privades, de persones, és a dir, col·laboradores, i puntualment de les subvencions tant governamentals com de petites com entitats privades o entitats financeres que ajuden en la mesura que se pot. Això són les fonts de finançament i sobretot llavors la quarta font de finançament que és que la feina dels voluntariats és bastant econòmica, que per tant fa que el cost sigui reduït, però si no, així tot, sempre les dificultats financeres solen ser les principals. No? La immensa majoria de gent que està complint una condena, la immensa majoria, són
per delites petits, normalment relacionats amb problemàtica de drogodependència. Això és així, amb un percentatge molt, molt, molt elevat. És a dir, rondant el 70% de persones tenen una problemàtica relacionada amb la drogodependència, o han tingut, o bé en el tràfic de substàncies estupefaents. Aleshores, el perfil, malgrat no sigui una paraula agradosa de pres, normalment és això, és a dir, un home d'entre 30 i 50 anys que ha tingut una problemàtica o bé de consum de drogues, la qual cosa l'ha dut a delinquir per aconseguir la droga de la qual estava enganxada o està enganxat, i, o bé una persona que, bé, dins aquest món de dobbes fàcils, entre cometes, del tràfic de drogues, ha caigut dins aquestes xarxes i, bueno, ha traficat a petita escala, normalment. Això és immensa majoria. I després, evidentment, pues, tota classe de delites. Això. Nosaltres fem una tasca d'acompanyament tant de part dels voluntaris com del petit equip de professionals que tenim, perquè això funcioni el dia a dia, se necessita un petitíssim equip de professionals que puguin ser-hi. No? Aleshores, se'ls acompanya durant la seva estada a presó, és a dir, se'ls dona un seguiment, en cada un se fa un pla personal, depèn, les persones, cadascú som un món, i les presons no són distints. Vull dir, són persones ben igual, que en un moment donat de la seva història, per moltes circumstàncies, han acabat en aquest lloc on són. Aleshores, amb ells se fa una feina molt personalitzada, no se pot fer d'altra manera. En ningú se pot fer feina d'altra manera que no sigui d'una forma personalitzada. No? Aleshores, ells, amb ells preveïm la data que han de sortir, preveïm amb ells, parlant amb ells, de les seves necessitats i de les necessitats que nosaltres veïm i opinam quines coses ha de fer durant aquests dies. A vegades són coses tan senzilles com renovar-se el carnet d'identitat. No? I a vegades són coses tan importants com començar a restablir la relació perduda amb la família, perquè en el final la xarxa social és el que ens sustenta a tots. No? Se preveu una mica amb ells el que s'ha de fer, surten els dilluns, i aquí s'intenten els pisos d'una vida el més familiar possible. Això és el nostre gran valor. Nosaltres no som una gran institució on hi ha una normativa fèrrea perquè no queda altre remei, sinó que s'intenta que en els pisos hi hagi un ambient el més familiar possible. Els pisos són de 4 o 5 persones només, que conviuen simultàniament. Aleshores també tant els professionals com els voluntaris que estan allà convivim amb ells en la mateixa normalitat i en la mateixa igualtat de condicions, vull dir, amb una normativa, evidentment, d'horaris, de funcionament, com tenim a totes les famílies. No, cadascú no dina a l'hora que vol, sinó que tot dinam a l'hora que hem acordat que dinarem, o que la feina mos permet que puguem dinar. No? És el funcionament domèstic, com que són pisos, com vos he dit, petits, bueno, és un funcionament. Tenim algunes entitats, un col·legi, el Col·legi de Sant Francesc, que col·labora amb algun dels pisos, per exemple aquest que està mare, que el tenim a prop, i col·labora en el menjador escolar, mos dona dinars, però bueno, berenars i sopats se preparen aquí a la casa, bueno, com una família. No? Que això també, els qui vivim en llibertat no ho valoram, però i valorarien que m'ordenessin el dinar fet cada dia, però quan fa anys que no pots fer-te un ou frit és un luxe. No? No importa fer coses massa elaborades, no? Por a tu triar que avui soparem d'ou frits amb patata frita, això ja és un luxe. Poder-ho fer, poder-hi posar les mans, això és una gran experiència, després de molt d'any de no poder-ho fer. Un dia més ens acostam a la vida parroquial per conèixer el dia a dia de persones anònimes que possibiliten que tot funcioni. Avui vos presentam na Marga Lladó. Hola, som na Marga Lladó. Som de Valldemossa, pertanesc a la parròquia de Valldemossa i allà som catequista de primera comunió. I ajut a l'Iglésia pues, en lectures, en el que mos demani el rector. I també form part del grup de laics de la puresa de Mare Alberta, que se diu Família Albertiana, que mos reunim cada mes i després tenim també trobades nacionals i trobades de formació i qualque retiro i, bueno, i intentant col·laborar en tot el que podem. Mossèn Bartomeu Villalonga respon a totes aquelles qüestions que ens adreçau al nostre correu electrònic i avui ens planteja la següent pregunta. Quina és la funció del papa? El papa és el successor de Pere i Pere és aquell a qui Jesús li dona la primacia damunt dels altres apòstols. I aquesta primacia s'entén en el sentit de confirmar en sa fe, sa unitat i sa amor en els germans.
El papat o la funció del papa no és senzillament un primat d'honor o un primat moral, sinó que el papa té una potestat de jurisdicció plena, universal, ordinària i immediata damunt tota l'Església, damunt tots els fels i damunt tots els pastors. La funció del papa és la de confirmar en sa fe, en sa amor i sa unitat a tots els fels i d'ensenyar a través de la seva paraula, tant predicada com escrita. Mallorca té una llarga tradició de santedat i en aquest programa volem conèixer-la. Nascuda a Llucmajor, la seva educació va ser la base de la seva resposta martirial. Visqué la seva joventut a Palma, treballant com a brodadora. Va tenir grans dons per aquesta feina i així ajudava la seva família. Va conèixer la congregació per l'acollida que donaven a les joves les celadores del culte eucarístic del carrer de la Calatrava. Després d'un temps de compartir amb aquestes religioses i rebre d'elles complement de formació espiritual, va ingressar en la congregació el 26 de novembre de 1921. Ja amb els vots perpetus, va ser destinada a Barcelona i per la seva capacitat administrativa, després va ser enviada a Madrid per dur l'economia del conjunt. Quan començà la Segona República, se'ls indicà que podien tornar a Mallorca, però ella encoratjà la comunitat a preservar en l'adoració eucarística en un moment en què sovint eren cremades esglésies, indicant que era el moment de donar testimoni a tots. Per això, el temple va restar obert i oferiren el seu treball de formes per l'Eucaristia a mig Madrid. En arribar la Guerra Civil, les religioses es varen veure obligades a abandonar el convent i amagar-se en recerca de refugi. Sor Maria dels Àngels va ser localitzada i apressada pels milicians el 25 d'agost de 1936 i, finalment, assassinada el dia següent. Va ser beatificada com a màrtir per el papa Benet XVI el 29 d'octubre de l'any 2005. Mossèn Pere Oliver ens convida a endinsar-nos en la profunditat de l'Eucaristia i de la celebració de la paraula i l'analitza setmana rere setmana. Avui parlam del Pare Nostre. Una vegada que nosaltres hem acabat de fer les pregàries, que han estat espontànies, foren, per exemple, en darrer terme de llibre de la pregària dels fidels que podem tenir a la parròquia, com conclou aquest moment? Aquest moment ha d'acabar en la pregària del Pare Nostre. Que bo seria que després la comunitat sencera tingués en compte que la millor pregària que nosaltres podem fer és la pregària del Pare Nostre. Fins i tot dins aquesta mateixa pregària del Pare Nostre hi ha totes les pregàries possibles que poguéssim fer. I sobretot amb una, tot allò que nosaltres hem demanat, tot allò que personalment hem demanat amb molta d'intensitat i com a comunitat, ho hem d'aixecar una sola veu, amb unes paraules concretes, i es facis la vostra voluntat. Necessitam que els nostres anhels, els nostres pregàries, les nostres necessitats complesquin aquesta voluntat que Déu vol per tots nosaltres. L'impossible és una pel·lícula on descobrirem la grandesa de l'amor i la solidaritat. Un bon material de reflexió per a totes les edats. Lo imposible nos lleva a Phuket, Tailandia, el 26 de diciembre de 2004. En un idílico resort a pie de playa, María, Henry y sus tres hijos llevan días disfrutando de sus vacaciones invernales. Cuando de pronto surge del mar una violenta muralla de agua que arrasa el hotel, las palmeras, los campos y todo lo que se encuentra a su paso. Malherida, María emerge de las aguas embravecidas y logra reunirse con su hijo mayor. Ambos deambularán sin rumbo, entre escombros, cadáveres y desesperados supervivientes, con la esperanza de encontrar con vida a Henry y a los dos pequeños. Esta película recrea la historia real de supervivencia y coraje vivida por la española María Belón, su esposo Enrique Álvarez y sus tres hijos, que sufrieron en carne propia el tsunami que asoló el sudeste asiático en 2004, provocando casi 300.000 muertos.
El espectador vive el desastre en primera persona, en este elogio de la unidad de la familia. Lo imposible emociona. Es porque habla de los resortes extraordinarios que cada ser humano lleva consigo para hacer un mundo mejor. Cuando estos resortes se manifiestan en momentos de dolor, nos hacen descubrir la grandeza de la persona, la de nosotros mismos, que incluso desde la cama de un hospital podemos hacer un mundo más fraterno. Gràcies un dia més per acompanyar-nos en aquest espai d'actualitat i d'entrevistes. Tornarem la setmana que ve amb més continguts que hem preparat per a tots vostès. Passin una bona setmana i fins aviat.